El certificat IPV. L'inspector professional de la vivenda, IPV, emet els certificats IPV, que són uns procediments que ja estan funcionant als principals països del món i han estat adaptats per cobrir les necessitats del mercat nacional de la vivenda. El certificat IPV és el document que acredita l'estat real i actual on es reflecteixen fins a 500 punts de la vivenda inspeccionada, definint l'estat, funcionament i sanejament. Es realitza a través de la inspecció d'un professional, de manera exhaustiva, seguint un protocol i pautes de verificació establertes a l'informe, escrit i fotogràfic, similar a la ITV dels cotxes. Deixar constància de l'estat real de la vivenda mitjançant un certificat IPV, adjuntar-lo al contracte de lloguer i degudament signat per les dues parts, és l'únic sistema de control per evitar-se sorpreses. Li augurem una gran acceptació i un èxit total.